Jo tinc la sensació que moltes vegades quan tu fas una carrera científica estem com en una bombolla que creiem que la gent del nostre voltant és una representació mitjana del que creu o pensa la societat. I jo cada vegada sóc més conscient de que això no és així a nivell polític, a nivell No, científic, a sí. nivell, molts nivells, a nivell interessos, molts nivells. Però jo tinc la sensació que la mitjana de la població no és conscient de fins a quin punt la ciència ens pot ajudar a viure millor. Sí, no, És jo, aquesta això la sensació és, que, la jo que estic tinc. totalment d'acord. De fet, quantes decisions es prenen que són incorrectes perquè no estan basades en la ciència, no? Perquè estan basades doncs, en, bueno, en tensions polítiques, en qüestions que... No, no, això jo no puc estar més d'acord. I clar, i també, ostres, que hagis tingut l'oportunitat, no? El privilegi de tenir accés a tot aquest coneixement, clar, és una educació que jo crec que té un impacte molt important i és un privilegi, doncs, bueno, que també és una responsabilitat, no?, de gestionar això i de bé, intentar doncs, i contribuir. Però clar, això que dius de la bombolla, clar, és una cosa que, a més, jo crec que s'ha de treballar perquè en alguns camps ha sigut perjudicial, no? Per exemple, en el cas dels transgènics que parlàvem abans. Però, en canvi, amb la comunicació adequada, això s'ha girat com d'un costat a l'altre, no? Parlant, o sigui, l'imatge dels transgènics dels anys 90, perdó, dels anys 90, o sigui, de la dècada passada o d'abans, però en canvi ara, per exemple, tothom es menja contentíssim l'Impossible Burger, no? Que és el transgènic més gros que hi ha. O sigui, realment, jo crec que les coses poden canviar amb la comunicació i l'explicació adequada. Donem força a la comunicació Sí. científica per a que millori encara més. De fet, el tema de la comunicació científica crec que s'hauria pogut dur molt millor durant la pandèmia de la Covid, perquè tinc la sensació que molta gent no s'ha sentit ben orientada o ben guiada de quines eren les directrius que calia seguir en cada moment. I això, en part, és culpa nostra com a comunicadors científics o com a tècnics del govern o com a la forma en què se'ls ha explicat a la població a través dels mitjans de comunicació, a través de rodes de premsa del govern. Sí. I més especialment, vull dir, també crec que la ciència a vegades ha fallat en influir en coses importants, no? Com per exemple són les polítiques mediambientals, jo crec que és claríssim. Vull dir, aquí estem tenint un problema molt gros. Bueno, i també amb salut, potser en menys mesura, però hi ha llocs que la ciència ha fallat totalment en influenciar en coses que hagués pogut impactar doncs, encara millor, no? La societat. I clar, i això en el fons es reflecteix en com votem, i clar, i com votem, com més informació tenim, millor, no? Per votar millor. Vull dir, Això me fa ser un poc sospitós de que potser hi ha molta gent que tampoc li interessa que la gent tinga un esperit crític i un mètode científic, no? Bueno, Potser això em és sembla que, un poc sospitós. desgraciadament, amb aquesta, a vegades, no sé com dir-ho, no? Això dels titulars fàcils, si sí, això ens perjudica molt, no? A vegades, certes maneres de... Sí, perquè al final la ciència, i jo ho he dit moltes vegades durant la pandèmia, no avança de forma lineal i de forma totalment pura i anem en aquella direcció i és 100% el que acabe de dir jo i publicar en aquest article és veritat, no? Al revés. No, Tu clar. publiques aquest article perquè tens unes dades i creus que allò vol dir X, però un any més tard hi ha un altre grup que revisa les teves dades i per sort la ciència funciona d'aquesta manera i diu, mira, potser no és X, és X menys 3. I un altre diu, no, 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 això és Y. I entre tots, al final, amb el temps, Sí, arriba a un consens, no? Un consens científic. no, no, això totalment. Vull dir, clar, la ciència és el que creiem en aquest moment, però clar, això és una contínua evolució i així ha de ser, no? I clar, però de totes maneres hem vist que podem fer moltes coses, no? Vull dir, clar, quasi sona tòpic, no? Però, carai, en aquest temps de la pandèmia, ostres, ha sigut impressionant, no? Vull dir, una cosa que inclús mentre es passava la gent deia que era impossible, vull dir, tenir en no gaires mesos una vacuna, això realment crec que és per la comunitat de biociència estar molt, molt orgullosos. Perquè quanta gent ha dit que això era impossible? Inclús, jo quan treballava a Boston, vivia o sigui, i Gènesis està al costat de Moderna, o sigui, just a l'edifici, bueno, va ser un mini laboratori al costat d'un edifici molt gran. Però molta gent es mofava de Moderna. Jo me'n recordo aquells temps, això devia ser l'any 2016, 2015, deia mRNA medicine will never work. Sí, això havia sigut una empresa que havien posat molts diners, no? Perquè tenien un grup inversor fort, però la gent se'ls prenia com, bueno, una mica en broma. I ja veieu, vull dir, van ser els primers en tenir una vacuna aprovada.